Gimnàsia, estiraments per mantenir el cos en moviment i afavorir la salut i el benestar. Aquesta és la clau dels tallers que imparteix l'Olga al Centre Cívic Can Castelló. Amb 84 anys, aquesta barcelonina en fa més de 19 que promou l'activitat física per a la gent gran en aquest equipament. Actualment realitza 3 tallers diferents. La base per la gent gran és moure's. I cada una em ve dient què és el que li passa. I jo tinc en compte cada una. Una està operada del genoll, l'altra està operada de l'esquena, però poquet a poquet jo faig que vagin movent. Ens fa treballar molt, per les edats nostres, encara més, en parlo jo, diguem, però bueno, estem molt contents. Estàs estupendament. El que fem a mi em va molt bé. Quan no te vas, te creus que te va doler tot, no? Estàs mucho mejor. L'Olga s'ha dedicat tota la vida a la docència en l'àmbit de l'activitat física i en jubilar-se va voler seguir promovent l'esport com a voluntària, tot i que pateix una discapacitat visual. En el seu temps lliure prepara les classes i busca nous exercicis per oferir una atenció individualitzada i personalitzada per als assistents als seus tallers. Comprovo els exercicis, per què serveixen uns, per què serveixen els altres. També intento tractar psicològicament perquè uns tenen un caràcter, amb uns els pots corregir més, amb altres els pots corregir menys. És una activitat que mentre es pugui la continuaré fent perquè em dóna vida. L'esforç i la dedicació de tota una vida és enguany guardonat en el 8è Premi Dona i Esport, que reconeix l'impuls de l'activitat esportiva a la ciutat. Poseu les mans als genolls.